que hi ha una línia també d'actuació que es tracta de negociar i de parlar amb totes aquestes persones o amb totes aquestes entitats o amb totes aquestes institucions que tenen en aquest moment doncs, una part molt, molt, molt important de l'habitatge retingut. I això és veritat. Amb aquests senyors de la Sareb fa mesos que hi estic parlant. Ahir doncs, vàrem estar amb en Ramon Prat, vàrem estar dinant amb ell per intentar concretar algunes coses. I una de les frases que em va impressionar, més enllà d'això del futbol, que ha estat una broma, que m'impressionava, dir, escolti, no sap la quantitat d'edificis que venem cada any i a final d'any ho tornem a mirar i encara en tenim més, perquè encara en aquests moments va passant que, i no tenen res de crèdit hipotecari, sinó que és només una idea exclusivament d'empreses que han quebrat i llavors els hi passen els pisos. Quines línies d'actuacions hi ha a fer amb la Sareb i amb les que hem estat treballant i que espero, no ho volia explicar perquè en general no m'agrada parlar de coses fins que no estan fetes, però de coses que vam estar parlant i que estan més o menys encarades i que tenen una ubicació concreta. Perquè tampoc tenen tants habitatges la Sareb en aquí a Olot acabats i a punt per entrar-hi, amb cèdula d'habitabilitat i a punt per entrar-hi. La Sareb no té, ni en general molts promotors tenen pisos acabats, tenen pisos que estan en el que diem procés de construcció, que poden estar només a falta de que els hi posin l'endoll o l'aixeta. Mentre no posin això no és un pis habitable, és un pis susceptible de tenir cèdula d'habitabilitat i per tant no entra dintre tota aquesta categoria de pisos buits habitables, sinó que són pisos en construcció i és un altre problema que tenim a sobre per intentar-ho solucionar. Bé, la Sareb, a part d'intentar vendre's els edificis, a part d'intentar vendre's tants edificis com hi hagin, i això nosaltres tenim la capacitat que tenim com a ajuntament de poder-hi entrar, tot i que estem doncs, també negociant amb ells a veure ja com poder fer perquè hi hagin inversions, perquè desbloquegin determinades propietats i llavors hem d'anar propietat per propietat parlant amb ells allà amb quines propietats poden desbloquejar perquè inversors privats els hi pugui interessar i ho puguin posar en un preu raonable i que n'hi ha diverses aquí a Olot que també ho hem estat concretant i que espero doncs, que al final això és un problema de no cansar-te i d'anar seguint i d'anar seguint i d'anar seguint. Tenen una figura que en diuen lloguer social responsable o una cosa així. I amb això estem en aquests moments, jo crec que ja bastant avançats, en què una part de pisos, aquest lloguer el fan a l'Ajuntament, no el fan a les persones individuals, el fan a l'Ajuntament. És a dir, si tu dius jo vull 100 pisos, doncs tu t'has de fer responsable que pagaràs 100 lloguers cada mes. Si tu dius en vull 10, doncs bueno, amb prudència, amb la prudència que pot acceptar l'Ajuntament, amb pisos que han d'estar, si no acabats, molt propers a estar acabats, tenim pràcticament lligat un acord, que espero que alguna setmana d'aquestes doncs el puguem explicar-lo, perquè les qüestions estan bastant avançades. I arribar a aconseguir amb la Sareb, doncs sincerament n'estic content. És veritat, ja va rebre la carta de les amenaces de la sanció i de que la, no sé què, em va dir, no te preocupes, nos veremos en Luxemburgo. És a dir, ells tenen departaments d'advocats que defensen o que ells creuen que són els seus interessos, que jo no hi estic d'acord amb això, però els que creuen els seus interessos són capaços d'anar fins on te faci falta perquè tenen uns advocats que només es dediquen a això, tenen, doncs passa això i fins i tot aquestes grans empreses o els bancs tenen departaments jurídics molt, molt, molt potents i bueno, si pots anar tinguent paciència i ja els hi diguem i ja els hi enviem amenaces i sancions, però en general fa poca cosa i a mi em sembla que fa més assentar-nos i parlar i anar-hi avançant. Espero que en els propers dies puguem anunciar que una quantitat, jo crec que acceptable des del punt de vista de riscos de l'Ajuntament, puguin entrar a dintre el mercat de protecció oficial, llogats per l'Ajuntament, que posaríem a cessió doncs, a persones, seguint el model de Sant Miquel en un concurs i posant-hi unes determinades condicions. Seguint el model de Sant Miquel, que jo crec que és un model que ha funcionat, va tenir les seves crítiques, va ser un moment que tothom va dubtar, però que ha funcionat. L'altra cosa que li volia explicar també, i que també m'empipa molt dir-ho avui, perquè no era el moment i perquè necessitem acabar-ho de tancar, portem mesos i mesos i mesos negociant amb l'Incasòl. Dos temes, un aquest el guardarem perquè no fa referència directament a l'habitatge, però perquè l'Incasòl faci una promoció d'habitatges, perquè el lot està inclosa amb les ciutats que tenen com un règim preferent d'inversions de l'Incasòl. Perquè faci una inversió en habitatge social. La situació econòmica de la Generalitat ha canviat, jo crec que positivament, i l'Incasòl està
en condicions, eh? Fins ara doncs, seleccionava molt on podia fer-ho i ho hem anat parlant i jo crec que això ho tenim bastant a punt. Una, poder dos actuacions amb habitatges per posar-los a lloguer, perquè els hi sigui rentable, perquè evidentment ells també s'han de manejar des del punt de vista econòmic, però si sigui rentable, les promocions mínimes són de 15 habitatges i això seria en sol cedit per part de l'Ajuntament, per sol que nosaltres com a Ajuntament sabem que tenim. I no seria el nucli antic. Perquè no tenim terrenys d'aquestes dimensions, però perquè crec que el nucli antic no passa per concentrar-hi tot l'habitatge social de la ciutat, no passa per això, al contrari. El nucli antic és una altra cosa, és un problema i una discussió amb els propietaris. I ja que he entrat al nucli antic, doncs espero que la setmana que ve, i ara li poso que així, perquè hauria de ser d'aquesta, i no ho han fet, i comencin a veure un enderroc d'una altra, d'una casa, propietat d'un banc. És a dir, també hem estat negociant amb els bancs. Hem estat negociant molt bé, hem estat perseguint i enviant cartes. Un, i espero que en poques dies o poques setmanes, el segon, que també tirarà endavant, que també tirarà endavant. Dels 295... 238 edificis que tenim controlats, n'hi ha 14 que tenen problemes d'allò, diguéssim, estructurals i que ens fan patir i que hem anat treballant i que tots tenen expedients oberts i molts d'ells tenen expedients sancionadors i molts d'ells tenen expedients de ruïna i així, i estem actuant amb tots. Ara, no és senzill, és a dir, Can Pollastre. Sí, sí. Miri, ho havíem fet tan bé que estaven advertits, això, que no en el propietari actual, i en l'anterior el podem anar a perseguir, diu el senyor Feu, i que ens en sortirem. Quants mesos portem? De moment l'Ajuntament ha invertit 60.000 euros. Podria dir una tonteria, 60.000 euros. De moment l'Ajuntament ha pagat 60.000 euros per reallotjar la gent, per consolidar l'edifici. Ni aquests som capaços de cobrar de moment. Amb calma els hi puc explicar i donar detalls i no hi ha cap mena de problema. La insolvència del propietari, que mai més podrà tenir res perquè el perseguirem fins a l'infern, però això, d'una empresa que ja no existeix, de l'altra que no sé què, és contra això contra els que ens estem barallant, eh? Ens estem barallant contra això i dir no, si això, les sancions, de veritat, que si pots aconseguir, no sé, ho dic de vegades i sempre m'equivoco, no? Si pots aconseguir un mal acord és molt millor que una bona sentència, és molt millor que una bona sentència. És qüestió d'anar a buscar l'acord, tenir un incasol. D'aquí espero que la Diputació, amb els que he estat també col·laborant i a través d'una aportació solidària del DipSalut amb uns fons, penso que és de l'àrea de promoció local, ajudarà a comprar pisos també. I serem, com en les ajudes a la rehabilitació, doncs també hem estat allà treballant i esperem poder presentar. També serem, treballem amb totes les administracions per intentar trobar solució a això. El que passa que és molt més senzill presentar una proposta i dir sí, home, sancioneu, sí, home, sí, sí ja, podem, ja hi podem anar-hi cap a sancionar. Escolta, no és tan senzill, el problema d'habitatges d'aquests que estan en aquestes males condicions és responsabilitat absoluta i exclusiva dels propietaris i tenen requeriments de fa mesos. Ara, la vida és així i llavors doncs tenim això. Espero que en els propers dies ho puguem concretar-ho, els hi puguem presentar, ho puguem explicar-ho. I si tardem 6 mesos a que pugueu explicar, doncs tardarem 6 mesos perquè les coses no són senzilles i perquè les coses no van tan ràpides com ens agradaria que anessin. I seguirem, continuarem amb els expedients de ruïna, amb les execucions forçoses, amb les multes a tothom a qui d'alguna manera doncs, li puguem presentar les seves sancions, però continuarem amb la cara amable de sentar-nos, de riure un rato, de parlar de l'Atleti i aconseguir que posin pisos a disposició social, que sincerament crec que en aquests moments les coses econòmicament han anat canviant i hi ha alguna possibilitat més d'arribar a situacions que abans no aconseguies ni tan sols el telèfon.